Стали яблони грузы, поплыли туманы над рекой. Выходили мы на берег Сазуна, на высокой набережной крутой. Выходили мы на берег Сазуна. Jo dels meus estudis de rus i polonès destacaria haver-ho estudiat aquí a la universitat, el fet d'aprofundir molt a les llengües. Clar, estàs estudiant no només la llengua, sinó també la seva cultura, la seva literatura. És com introduir-te plenament en el món eslau, cosa que en una escola d'idiomes pots fer un aprenentatge de l'idioma, però evidentment no és el mateix que si estàs més especialitzat. Conèixer la cultura del país és bàsic, no? Per poder tractar amb la gent, per poder fer negocis, per poder desenvolupar-te si realment vols viure allà. És entendre la seva psicologia, també entendre la seva cultura. Per mi una de les coses més importants de la carrera, de les que vaig poder gaudir, van ser de les beques. Jo vaig estar amb una beca a Sant Petersburg, vaig estar 7 mesos, i amb una altra beca també a Polònia, a Wrocław. I la veritat és que van ser experiències úniques, totalment fonamentals pels estudis, i és una que realment valoro molt, perquè a part que a mi em van obrir el món, també a nivell intel·lectual, a nivell d'estudis, a nivell personal va ser una experiència molt, molt bona. A part que tenia un sentit anar a Rússia per estudiar rus, perquè clar, eren els meus estudis, al igual que anar a Polònia per estudiar polonès. Vull dir que no van ser 6 mesos on estava simplement allà vivint, coneixent, sinó que a més estava fent un aprenentatge molt interessant. Que al final en els negocis hi ha molta part de relacions personals, vull dir que potser tens una estona de conversa sobre el que passa entre empreses, però després sempre entres en caires de cultura, caires personals, i ells valoren molt que tu t'interessis per la seva història, no? I és molt important saber, autors polonesos o russos, que a més són bastant, sobretot els polonesos, són bastant desconeguts per nosaltres, llavors tenir aquest interès cap a ells és molt positiu. Jo quan vaig acabar la filologia eslava tenia un nivell bastant bo de rus i vaig voler aprofundir més també en el polonès i per això vaig marxar a Polònia. També perquè Polònia ofereix moltes possibilitats com a país, no? És un país de la Unió Europea, és molt obert. Llavors vaig anar a perfeccionar el polonès a Polònia. I llavors vaig acabar la carrera i ja vaig anar a viure a Wrocław, allà feia de mestre d'espanyol, i vaig estar visquent fins que vaig tornar, i llavors vaig tornar contractada per una empresa espanyola a Varsòvia. Fa 6 anys que visc a Varsòvia perquè una empresa espanyola em va contractar per dirigir una immobiliària allà, i paral·lelament també faig com una mena de doble vida on tinc una vida molt artística on també pinto. Crec que va ser un encert, estic supercontenta d'haver-ho estudiat. Si tornés a repetir-ho, ho tornaria a estudiar, perquè el que m'ha donat a mi la filologia, ja no a nivell d'estudis, que també, sinó també a nivell personal, pel fet de les beques, de poder marxar, d'obrir-te a altres cultures que a més són molt diferents a les nostres, malgrat que els tinguem propers, doncs realment és una que no canviaria. Vull dir, no tornaria a estudiar una altra cosa que no fos això. Digui. Cześć. Cześć. Dzień dobry. Co nowego? Jak dawno żeśmy się nie widziały. Tak, no bo teraz mieszkam w Polsce. I co, dalej pracujesz w tej samej przedsiębiorstwie? Tak, cały czas, tylko że teraz też mam Zapraszamy na studia języka i literatury polskiej. Na wysokej nadi